Durant segles, els tions hem tingut el deure de fer felices a moltes famílies. Tenim un talent natural. Aquest talent fa que puguem proveir els més petits amb regals i dolços a la nit de Nadal. A nosaltres també ens alimenten. Es podrien lluir una mica més, però què hi farem? I el dia esperat arriba. Tothom està feliç. Tothom? Menys nosaltres! Tiones i tions! Fem pinya i plantem cara als que ens segresten de les nostres llars. Ens forcen a menjar les seves engrunes. Ens estomaquen fins la mort per quatre regals de merda. S'ha acabat! Cago en tot! I així és com ens vam alliberar del jou dels humans. Bon Nadal a tothom!